Fins dimarts, Berga acull la tercera edició de la mostra Gastropirineus, un certamen per a professionals per intercanviar experiències i donar a conèixer productors del sector a la zona de muntanya. A la primera jornada, la cuina del Berguedà va ser la gran protagonista, amb diferents exhibicions de cuina a càrrec de cuiners i cuineres de renom de la comarca. La cuina del Berguedà es caracteritza per un respecte i continuïtat de la tradició del menjar de muntanya, però amb la introducció de noves propostes que l'han fet a guanyar en qualitat, originalitat i motor d'atracció del turisme gastronòmic. Les cuineres Ana Lombardero i Remei Escolies del restaurant El Roures i els xefs del restaurant La Cabana, Jordi i Josep Badia, van ser els encarregats de protagonitzar les primeres exhibicions de la mostra. Pel Berguedà, poder organitzar la Gastropirineus és un premi a la feina feta i un passaport per situar la cuina berguedana a un nivell superior. Acollir aquest congrés de Gastropirineus és una oportunitat pel territori, no només per ensenyar tota la bona cuina que estan fent els restauradors, tant des dels de més tradicionals i de tota la vida, fins a aquells més emergents o aquells que tenen un reconeixement a nivell internacional a través d'una estrella Michelin, però sobretot també una oportunitat també per compartir, per aprendre i per veure el que aquesta cuina pirinenca doncs, compartim les diferents comarques. Jo crec que els professionals ho han de poder aprofitar, el públic podrà aprofitar-ho amb la sessió oberta i jo crec que al cap i a la fi formar part d'aquest projecte que va començar fa 3 anys per nosaltres és una, com deia, una oportunitat i encantats de poder-hi ser. En total, 13 sessions de cuina amb més de 20 cuiners participen de les diferents exhibicions i reunions de treball. La més destacada, la presentació del tercer Congrés Català de Cuina, un projecte que pretén fer un estudi de l'estat actual després de 25 anys de la segona edició del Congrés, que va marcar les directrius del que ha estat la gastronomia d'aquest país des de l'any 1994. És un procés de debat sobre la cuina a Catalunya que dura un any. Comença el mes de maig del 2018 i acabarà aproximadament a final de maig del 2019, produint discussions a tots els territoris, amb tots els actors, professionals, món del coneixement, les institucions, la societat en general, les escoles de cuina, que són importants, els restauradors, tots ells per analitzar quina és la situació després de 25 anys del segon congrés que es va realitzar l'any 94. Es va inaugurar el 6 de maig de l'any 94 a la Universitat de Barcelona, al Paranimf, amb presència dels cuiners que buscaven com posar a nivell del mapa internacional la cuina catalana. Després de 25 anys estem obligats a recuperar la discussió, a recuperar després de molta feina feta per les administracions, pels propis professionals, per les institucions en general, com hem aconseguit els objectius que s'havien posat sobre la taula en aquest segon congrés i com desenvolupem una visió cap al futur per posar a nivell europeu la valorització de la nostra cuina, de la cuina que es fa a Catalunya. El Congrés l'impulsen des de les universitats i està dividit en 5 grans àrees geogràfiques: Girona, Lleida, Tarragona, Àrea Metropolitana i Catalunya Interior. Cadascuna d'aquestes àrees aportarà la seva visió de la cuina catalana per tal que al final es pugui definir no només l'estat actual, sinó cap on ha d'evolucionar la gastronomia. El Congrés s'ha procurat fer territorialment, però a la vegada fent unes preguntes característiques perquè tothom vagi responent sobre els mateixos problemes. S'han dividit 5 grans àrees de discussió, que són molt tradicionals, evidentment la del patrimoni i el desenvolupament turístic a través de la gastronomia, també el paper que han jugat els cuiners i cuineres com a innovadors i com a tractors del coneixement. Avui també es parla en aquí, i ho és, dels roures, aquest paper tradicional com des de l'àvia transporta a les 3 generacions el coneixement de la cuina, els professionals, per tant, la formació professional, les escoles de cuina, les universitats, els centres de recerca, entorns importants de referència com Fundació Alícia, com el coneixement està ajudant en els professionals i a les institucions en general el paper de la cuina. Volem incorporar també en aquest paper la innovació i el desenvolupament de la indústria lligada en l'àmbit de la cuina, que és importantíssim. Els assistents a la tercera edició de la Gastropirineus han pogut tastar també mostra de productes del territori ofert pel clúster de productors de muntanya del Berguedà, a més de vins d'alçada.